de nou, som Marius Fuentes i continuant amb aquest mòdul 1 sobre Generalitats de Parasitologia Alimentària, iniciem la lliçó Platyelmint i Acantocèfals. El terme helmint s'utilitza habitualment per designar els verds paràsits humans i animals, més vulgarment coneguts com a cucs, però aquesta denominació no és científicament adequada. S'entén per vern aquells petits invertebrats amb cops tou i allargat i que manquen d'extremitats. Entre els elmins d'interès en parasitologia alimentària es diferencien els trematodes digenis i els cestodes que formen el grup dels platielmins, els nematodes que són els elmins odons i els acantocèfals. Els platelmints o vers plans, inclosos al fílum platelmintes, són esses pluricel·lulars generalment en forma de fulla o de cinta, amb simetria bilateral, habitualment comprimits en sentit dorsoventral, tenen una part de davant i una de darrere, extrem de fixació en la part anterior o cefàlica. A l'excepció d'alguns rars exemples, els termatodes, el sistema digestiu és sec i no existeix ni el recte ni l'anus. Els testodes no tenen sistema digestiu, els òrgans sexuals són molt elaborats i complexos i en moltes espècies els sexes estan combinats en un sol organisme constituint éssers hermafrodites. La superclasse trematoda comprèn éssers exclusivament paràsits, generalment amb ventoses i amb canal digestiu i dintre de la classe d'Igenea hi ha els que coneguem com a trematodes d'Igenis. La superclasse cerocomeromorfa comprèn el minx que a les fases larvàries presenten un apèndix caudal anomenat cercòmer. La classe cestoda comprèn éssers exclusivament paràsits, amb escòlegs com a òrgan de fixació, sense sistema digestiu i el cos generalment dividit en segments o proglotis que són unitats sexualment completes i dintre de la subclasse eucestoda tindrem els que coneguem com a cestodes. La majoria dels trematodes digenis són endoparàsits, paràsits d'òrgans interns. Presenten entre una i dues ventoses com a òrgans de fixació, una d'elles perioral que coincideix amb la boca. Sempre presenten cicles biològics heteroxens, sent el primer host intermediari, de vegades l'únic, si el cicle és dieteroxè, un molusc de molt elevada oioxènia o estenoxènia, és a dir, una especificitat a nivell d'espècie o de gènere del mol·lusc. Els hostes definitius poden pertànyer a tots els grups de vertebrats. La larva que ix de l'ou té un epiteli ciliat i se l'anomena miracidi. Després de passar per diversos estadis larvaris, s'hi forma la metacercària, que és la forma metacíclica infestant, per l'hoste definitiu, dintre del qual es desenvolupa l'adult, com podem veure en el dibuix de la diapositiva. La morfologia d'aquesta metacercària és molt semblant a la de l'adult, però sense estructures sexuals totalment desenvolupades. La seva mida oscil·la entre les 100 i els 500 micròmetres. Els trematodes digenis de transmissió alimentària s'agrupen en diversos taxons, com ara els següents ordres que tenen característiques diferencials. L'ordre Plagiorchidea presenta trematodes digenis amb les metacercàries generalment en invertebrats i que conté els gèneres Dicrocoelium, Paragonimus i Nanofietus, que és l'excepció perquè aquest gènere presenta les metacercàries en peixos l'ordre opistòrquida, que presenten cercàries amb glàndules de penetració ben desenvolupades, i les metacercàries en peixos. I conté els gèneres opistorquis, clonorquis, heterofies i metagònimus. L'ordre equinostomàtida presenta dues superfamílies, la superfamília equinostomàtidels i equinostomàtids, amb metacercàries en teixits de moluscos, altres invertebrats, vertebrats o sobre la vegetació i conté els gèneres equinostoma, entre d'altres, fasciola i fasciolopsis. I els de la superfamília paramfistomoidea amb cercàries sense glàndules de penetració i són amfistomes, és a dir, que tenen un acetàbul que és la ventosa no oral que té una posició totalment posterior i conté els gèneres guatsonius i gastrodiscoides. Els testodes són els migplans, polisòids, és a dir, diversos individus en el mateix mint, són hermafrodites, amb un o més jocs de, de sistemes reproductius masculins i femenins per cada anell o proglotis. Els òrgans de fixació estan a les còlegs, presenten un embrió o oncosfera proveït generalment de sis ganxos i per això se'ls anomena embrió o oncosfera exacant són paràsits de tots els grups de vertebrats. Generalment són endoparàsits de la llum intestinal de l'hoste definitiu amb el qual presenten una gran especificitat per la seva dependència metabòlica en no posseir aparell digestiu. Freqüentment són de cicle heteroxè, amb algunes excepcions, com ara i menolepis nana, que pot optar per el cicle que s'anomena monoxènia secundària, que ja heu vist en lliçons anteriors. Els testodes de transmissió alimentària s'agrupen en dos ordres. L'ordre difilobotriidea, que fins ara, fins a fa poc, s'anomenava pseudofilidea, els quals presenten un escòlex inerme amb dos botris, un dorsal i un altre ventral, que són depressions allargades de la cutícula del propi cestode i que no tenen musculatura pròpia. Les larves es desenvolupen generalment en dos hostes intermediaris, la larva procercoid en copèpodes i la larva plerocercoid o espargà en vertebrats. Freqüentment, els adults a l'intestí de vertebrats terrestres que actuen com a hostes definitius. I la família Difo Difilobotriidae conté els paràsits d'importància alimentària i que pertanyen als actuals gèneres, Dibotriocephalus, Diphyllobotrium, Adenocephalus i Spirometra. El seu cicle és trieteroxè, l'ou s'embriona al medi aquàtic, formant-se el coracidi, que té un epitelis ciliat, el procercoi, que s'origina en un artròpode, copèpodes, primer hoste intermediari, és una larva acèfala sense escòlegs, però amb un disc amb ganxos anomenat cercòmer. El segon hoste intermediari depreda el primer, i si forma la larva plerocercoid o espargà que s'encista en la seva musculatura. El plerocercoid o espargà, encistat a la musculatura del segon hoste intermediari, és la forma metacíclica infestant per a l'oste definitiu, com podem veure en el dibuix de la diapositiva. És una larva pseudosegmentada, habitualment d'entre 1 i 4 centímetres de llargària, però amb, amb uns pocs mil·límetres d'amplada, i amb dos botris en les còlegs que està invaginat o no, i sense el cercòmer de l'estadi procercoid anterior. Els difilobotrídits o pseudofilídits, com s'anomenaven abans, presenten amb freqüència la participació d'hostes paratènics al seu cicle biològic entre el segon hoste intermediari i l'oste definitiu. L'altre ordre és l'ordre ciclofilidea, els quals presenten escòlegs amb quatre ventoses. I si presenten un altre òrgan de fixació, que és el rostel, aquest, que és de posició apical, pot presentar o no també ganxos, els quals, a la vegada, solen ser típics de cada família de cestodes ciclofilidits de la família Tenidae cal destacar els gèneres Tenia, Equinococcus i Multíceps, de la família Immenolipididae els gèneres Immenolepis i de la família Mesocestoididae el gènere Mesocestoides. El seu cicle és dieteroxè, a l'excepció del gènere Mesocestoides, que és dieteroxè. L'ou està embrionat és a dir, que conté l'oncosfera o embrió exacant, en el moment de la posta. Aquest ou és ingerit per l'oste intermediari, en el qual s'origina eh, l'únic estadi larvari anomenat metacestode i que és la forma infestant per a l'oste definitiu. L'oste definitiu s'infestarà, per tant, al depredar l'oste intermediari parasitat amb la corresponent larva. Els metacestodes d'interès alimentari poden ser tant monocèfals com policèfals, és a dir, tindre uns sols escòlics o tindre'n més. Entre els monocèfals hi ha el cisticert, que és una larva vesicolosa d'entre mig i dos centímetres amb un escòlex invaginable al seu interior. Per exemple, el gènere tenia, com veiem els dibuixos de cisticerts de la diapositiva. El cisticercoid és una larva d'entre 100 i 250 micres, amb dues regions, una vesiculosa amb l'escòlex invaginat i una altra amb un cercòmer amb ganxos característics, per exemple, és del gènere Hymenolepsis, com vegem també en el dibuix de la diapositiva. I la larva Tetrateridium, que és una larva ampla i paredada amb escòlex invaginat, que és típica del gènere mesotestoides, com també vegem en el dibuix de la diapositiva. Pel que fa als metacestodes eh, policèfals, tenim la larva senur, que és una larva vesiculosa amb un gran nombre de protoscòlegs, de futurs escòlegs, disposats en invaginacions de la cara externa de la seva paret, per exemple, els del gènere multíceps, i la larva hidàtide, amb vesícules filles, que contenen també protoscòlegs al seu interior i que són típiques del gènere equinococcus. I poden ser cists hidratídics uniloculars per gemació interna, per exemple l'espècie equinococcus granulosus, o formar cists multiloculars, per exemple en el cas d'equinococcus de multilocularis per gemació externa, com podem veure en el dibuix del cist hidratídic de la diapositiva. L'altre grup que anem a veure són els acantocèfals, que estan inclosos en el filum acantocèfala. Són el min pseudocelomats, de mida petita o mitjana, amb el cos allargat, cilíndric o un poc aplanat. I presentant una probòcide, és com una mena de trompa, invaginable com a òrgan de fixació, amb ganxos esclerotissats que tenen una forma, una mida i un nombre que són d'importància taxonòmica. Són éssers diois, és a dir, hi ha mascles i femelles i, per tant, amb dimorfisme sexual i manquen, com els testodes, de sistema digestiu. El cicle biològic és d'heteroxer, amb artròpodes aquàtics o terrestres com a hostes intermediaris i vertebrats com a hostes definitius. L'hoste intermediari s'infecta en ingerir l'ou embrionat eliminat amb les fentes de l'hoste definitiu. Tenim un dibuix d'una probòscide, en la diapositiva. A l'hoste intermediari es forma la larva cantela, que s'encista com a larva cistacant i que és ja la forma infestant per a l'hoste definitiu. Els gèneres d'interès en alimentació són moniliformis i macracantorrinxos. I com sempre, així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet de lliure accés perquè pugueu completar la vostra formació en el tema d'aquesta lliçó.